Jo sí tinc formació en traducció i interpretació, vaig fer la llicenciatura en aquella època de traducció i interpretació, anglès-xinès, i també després vaig fer el màster d'estudis xinesos a la Pompeu Fabra, la llicenciatura a la UAB. Per ser traductor, si és essencial la carrera o la llicenciatura o no, bé, també depèn de l'àmbit de la traducció al qual et dediquis, no? És a dir, per temes de localització, traducció especialitzada, sí que penso que és fonamental, no?, tenir una base d'estudis de traducció. Per altres tipus de traduccions, per exemple, la traducció literària, que és a la qual m'he dedicat més, no crec que sigui fonamental, és a dir, és un gran... està molt bé tenir-ho, no?, i ens dona una bona base, però no és essencial, pots venir des d'altres àmbits també. Amb el tema del xinès sempre diem que és un camí que no veus mai al final, no? És a dir, que no sé quan estàs preparat. Sí que és veritat que són 4 anys, és molt poc, a més és una segona llengua, no es fa mai xinès com a primera llengua, per la qual cosa doncs, tens moltes mancances, evidentment, quan acabes la carrera, que després has d'anar complementant. No sé quan estàs preparat per traduir. Penso que com més tradueixes, més preparat estàs, és a dir, que és a còpia de traduir, quan més aprens i més seguretat agafes i pots tocar doncs, més àmbits diferents. Però les coses que vaig trobar a faltar molt de la carrera va ser, per una banda, una vessant d'orientació professional, és a dir, sí que es feia molta pràctica, però era una pràctica molt fictícia, perquè en cap moment a mi almenys se'm va ensenyar com s'havia de fer una factura, què significava, no? Quina era la figura del traductor doncs, a nivell jurídic, de cara a Hisenda, com s'havia de tractar amb les editorials, amb els clients, com s'havien de gestionar projectes de traducció, que són coses que són les que es demanen actualment en el mercat laboral. Penso que no hi ha cap enfocament en aquest sentit i és molt necessari, perquè quan acabes la carrera vas molt perdut, no?, en aquest sentit, i si no et recolzes en les associacions professionals o en companys, és molt difícil que tu per tu mateix puguis treure l'entrellat de tot això, no? I d'altra banda també, el que comentaves, no?, que amb el tema del xinès no vaig poder fer cap assignatura de literatura o d'història i m'hagués agradat molt, no?, perquè és el que et dona energia per seguir, no? A vegades amb el xinès que et desesperes tant, realment si el que t'atrauen moltes coses de la cultura en si del país, no? I per tant és necessari que et donin contingut en aquest sentit. Sí que jo després, com que vaig fer el màster, això ho vaig poder compensar, no? Però sí que hagués agraït doncs, una part més de fons cultural. Sí, jo hi vaig fer 2 estades, no gaire llargues tampoc, m'hagués agradat estar-hi més, no? Vaig estar, quan estava fent la carrera, vaig fer un programa de mobilitat a Pequín durant un any, a l'Eremitació, i després vaig estar amb el màster, també vaig fer un intercanvi a Peguai, i vaig fer bàsicament cursos de llengua, i bueno, jo penso que és molt important, no?, poder anar allà. No dic que no puguis ser traductor si no has anat allà, perquè cadascú té les circumstàncies personals que té i treballa el que treballa i no és impossible, però sí que penso que és molt recomanable i t'aporta una sèrie de coneixements, no?, in situ que no pots adquirir des d'aquí, també t'ajuda molt a consolidar la llengua, et fa confrontar-te cara a cara, no?, amb el xinès. Ara sí que pots tenir molt de contacte amb persones xineses si vius a Barcelona, per exemple, no? Però si ets d'un poble més petit i no necessàriament, no fas esforços, tampoc en cap moment entres tan en contacte amb la llengua xinesa, no? Cosa que no ens passa amb l'anglès, no? En canvi, quan ets allà, veus que realment és una llengua que la fa servir gent, molta gent, i totes les coses que has anat aprenent amb els llibres les pots posar en pràctica i això fa que això t'anima, no? A mi almenys em va animar molt, no? Em va fer veure que tot aquell esforç, totes aquelles hores d'estudi tenien una aplicació pràctica i això per mi és important.
Bueno, clar, quan vaig començar era un ideal, no? I ara és la realitat, i això sempre suposa una decepció gran, no? En qualsevol cosa, no? Sempre quan tens una cosa idealitzada, després descobreixes com és realment, doncs te n'adones dels efectes. Quan vaig començar, com suposo molta gent, no? Quan ets més jove doncs tens unes grans idees del que faràs o el que deixaràs de fer. Tampoc no tenia una idea molt preconcebuda del que volia fer, sí que m'agradava la traducció literària i m'agradava la interpretació, i ara que m'hi dedico, no m'hi dedico 100%, no? Perquè m'he adonat que és molt difícil dedicar-se només a la traducció. He tirat per la vessant de la traducció literària. També faig altres coses, de fet faig el que puc, no? com la majoria de gent, però m'he adonat que això, que primer és una feina molt solitària, que això és una cosa que no ho tenia tan present quan estudiava. Penso que potser no es repeteix prou i ser traductor és una vida molt solitària. És a dir, la majoria de gent a la seva feina, doncs, tu vas a treballar, parles, fas reunions. És a dir, tu quan estàs traduint, especialment traducció, qualsevol tipus de traducció de fet, no? Però si no estàs en cap empresa, ets traductor autònom, ets tu, el teu ordinador, el teu llibre i ja està, no? I durant 8 hores doncs, t'has d'enfrontar amb tu mateix, que això també requereix, crec, una certa preparació. I també has de tenir molta autodisciplina. Tenir-ne i tenir equilibri, no? És a dir, exigir-te però tampoc passar-te amb tu mateix, no? Per tant, això són coses que sí que vas aprenent amb el temps i que no m'imaginava que fossin així. I sobretot en el tema de les condicions laborals, que sí que ens ho repetien, no? Durant la carrera, doncs, que el món de la traducció està molt mal pagat. Sempre penses que això és el que diu tothom del seu ofici, no? I en el cas de la traducció, havent-me dedicat a altres coses, veig que realment està molt mal pagat. Però hem de lluitar per canviar-ho. Vaig treballar a l'Institut Confuci, fent docència i també encarregant-me de tasques administratives. Vaig treballar en encara treballo per ells, ara de manera autònoma, en una empresa de traducció i més aviat també localització, intel·ligència artificial, programació neurolingüística, però que moltes d'aquestes empreses que es dediquen aquesta especialment feia cerca semàntica, doncs necessiten molts traductors i et donen la formació, encara necessiten traductors i lingüistes, i va ser molt interessant perquè va ser aplicar coneixements de gramàtica i de funcionament de la llengua i funcionament de diverses llengües en un altre camp, no? Que mai no havia treballat i que és molt interessant també. També he treballat de professora aquí a la universitat, a l'Autònoma, i recentment he col·laborat també amb la UOC i també fent docència en algunes escoles, he fet també, abans d'estar aquí a la universitat, classes de xinès, d'anglès, i fins i tot he treballat aquí a Turístic, o sigui que sí. En 2 ocasions he pogut fer d'intèrpret, que també m'ha agradat molt perquè és una vessant que m'agradava molt i a la qual finalment no em vaig dedicar. Sempre, clar, quan esculls la llengua C també fas una elecció molt gran i jo crec que quan l'has de fer no te n'adones que és una elecció potser tan determinant. Llavors, interpretació de xinès és un món encara molt més complicat, no? I també per entrar a organismes internacionals es demanen molt més llengües de l'àmbit europeu i mediterrani que no pas tan asiàtic. Llavors, a banda de que requereix moltíssima preparació, no? Com tantes coses, però bé,